L'altra... Em permeto un incís, Sí, Bueno, ja havíem dit que faríem una mica de diàleg més que de... Aquesta conversa, sí. No, a mi m'agradaria que quedés molt clar i arrel del que, diu la Lorenz, no estem davant d'una exposició que es pogués titular Tàpies eròtic ni res d'això. Estem davant d'una exposició que aprofundeix en la, humanitat, en la, el fet de ser cos. I evidentment l'erotisme n'és una part, però veureu que dona bastant més de si. És a dir, hauria sigut una limitació, crec que imperdonable, haver decidit agafar totes aquestes obres sota una sola línia d'erotisme. Jo sempre he pensat que, Tàpies era una persona que va aprofundir molt en, el fet de ser humà i en la naturalesa, humana, i aquestes obres són, a vegades són cants a l'amor, però també són, crits de ràbia davant de coses que tots hem pogut veure a la televisió, no? De tortures, de maltractaments, etc. Era l'única precisió que volia fer. No, justament és que hi ha aquest contrast dins de l'exposició, com aquest contrast també dins de una sola obra pot, pot comportar aquesta, a la vegada, sensació de ser viu i mort, o de ser ser dins d'una jouissance, és que no em surt la paraula ara en català, o el ser d'una certa mortificació o alienació. O sigui que tenim dins de la, la mateixa, però també dins de la pròpia mateixa vida que tenim nosaltres, ser viu és, també ser possiblement mort. O sigui que tenim aquesta vanitat, aquesta ventall de, de sensació i de condició. I com explicava Miquel, no és... perquè pensava que parlava d'una... podíem dir no és una exposició mortífera tampoc, és una exposició viva. Sí, on, la mort hi vibra, perquè és, forma part de la condició humana. Doncs és, per això vereu dins d'aquesta exposició obres que són obres de fusta, obres en una certa matèria, obres que són dibuixos, o sigui que no podíem tampoc centrar-nos només ni en un suport ni en un format, ni una matèria, perquè justament per embarcar totes aquestes sensacions o tota aquesta reflexió era important d'obrir els tamanys, els suports, les matèries de, les obres. I quan parlem de, del cos, només es tracta el que és el cos del ser viu que està treballant o del ser o del, de la condició humana que treballa Antoni Tàpies, sinó també el cos, la corporalitat, la materialitat mateixa de l'obra. És que és molt important de, bueno, i ho sabeu tots, al mirar l'obra, és que hi ha una sensació física intel·ligent de comprendre el que, és. És que es veu que és fusta, és una fusta, i que hi ha una matèria que té la seva grossura. Aquesta matèria pot ser, pot tenir una marca que és intrusiva, però és tan intrusiva que la vostra mirada o la nostra mirada, perquè a través de la matèria es pot tornar a veure la fusta i doncs entendre que hi ha un gest que ha entrat, ha tallat, ha perforat aquesta matèria. També hi ha aquest contrast entre el que és el vernís o la lleugeresa de la matèria i el mateix temps a l'altre costat una, altra cama que podem més presentar i entrar directament en la vostra percepció. O sigui que la, es pot veure també que és un paper que fa un frotatge, una empremta sobre una matèria. O sigui que hi ha una transparència, una tactibilitat del,
No, és que ho sento, m'invento paraules. Vosaltres tindreu que transformar això en paraules. I en aquesta tactilitat de dir, és notar un collage, un frotatge, una empremta, una... Per això, parlem d'una ferida, però donar la paraula ferida a un tall ja és interpretar, no? O dir un estigmat. Però quan veiem això ja podem també entendre la pràctica artística de com s'ha fet aquesta obra. I doncs, quan explicar això, explicar el pes o tots els gestos que intento fer per explicar o compartir a vosaltres la mirada sobre les obres, volíem amb aquest, una part del muntatge que he explicat i una, almenys dos, és la part amb una llum més tènua, una relació més íntima amb obres de papers de petit format. I després a la planta que menjo, que és la planta principal, perquè és la planta que s'obre al públic quan el públic arriba, hem volgut recuperar justament el que Miquel ha explicat de tenir les obres de peu. És a dir, de tenir les obres amb el seu pes, el cos amb la seva pesantor, la seva gravitat o gravedat. També pot ser una mica solemne, però també a un nivell humà. És que aquest matí, quan he fet diverses visites, és que parlàvem amb periodistes i es ponien al costat de l'obra o miraven de manera a sentir l'alçada, no? L'alçada de l'obra. O és aquest cos, aquest home que hi ha aquí, que sembla com una planxa, un dibuix d'anatomia, la gent l'hem posat a nivell del genoll. O sigui, també l'espectador, l'espectadora utilitza el seu propi cos en relació amb aquesta obra. O sigui, la sensació del que és la grossura de l'obra és una percepció que volíem tornar a donar al públic, al visitant, i compartir, com ha explicat Miquel, de la sensació que teníem dins de l'estudi que les obres són de peu. O, com sabeu tots, és que Antoni Tàpies, la realitat és que ell treballa al terra, justament. O sigui, hi havia aquest moviment del terra al peu, a l'elevació, podríem dir. O sigui que era és una tentació això de compartir una percepció i proposar al visitant d'utilitzar tot el seu cos per mirar, no? que és necessari mobilitzar a la vegada, com intentar explicar, mirar les matèries i també mirar des de la seva pròpia sensació o la trobada física entre l'espectador i l'obra.